suma't al nostre batec. Va venir l'ambulància, el SEM, vull dir, va venir tothom, em van començar a fer electros, proves, i ja em va veure que algú no funcionava bé. Van donar medicació i, bueno, directament cap a Terrassa. I em van fer un cateterisme. Van veure que se m'havia disseccionat l'artèria coronària. Vaig quedar allà un dia, a semicrítics, i em van portar cap aquí, cap a Sant Joan de Déu de Manresa. Vaig estar aquí, superbé, vaig estar a planta, medicació controlada, molt bé, i el dia 7 de gener em va tornar a passar un altre cop. La sort que vaig tenir és que estava aquí. Van poder donar-me medicació ràpida, però un altre cop cap a Terrassa. Si aquesta sala d'hemodinàmica hagués estat aquí, potser potser no m'haguessin d'haver posat 3 estents com porto. Vull dir que això és molt important. En comptes d'un viatge de 30 minuts, hagués sigut un viatge de 5. Clar, jo tinc 35 anys. No tinc cap tipus de patologia ni res. Una persona mitjanament sana, esport 3-4 dies, cada cop i volta et passi això, psicològicament et deixa molt tocat. Molt.